El circuit de les Arenes de Terrassa acollia la 36a edició del Campionat de Catalunya de BMX. 110 participants van prendre part en aquest campionat amb la mirada posada en els estatals, on els catalans volen continuar mostrant el seu gran nivell en aquesta modalitat de les dues rodes. En total, 12 categories es van poder veure a les Arenes, un circuit perfectament preparat després de les pluges caigudes les hores anteriors a la carrera, que feien perillar l'espectacle del BMX. En les categories olímpiques, poques sorpreses, destacant Griselda Artigas, del BMX Terrassa, que va demostrar una gran superioritat sobre la bicicleta. Molt contenta, perquè encara que som 14 de les noies, correm amb les nois i és molt més divertit, perquè si no només som 3. I encara que no es pot guanyar, clar, bueno, sí que es pot, però no és tan fàcil. M'he divertit molt, he passat les motos, a la final m'ho he passat molt bé fent les curves. Sí, el pròxim, el Campionat d'Espanya. Bueno, suposo que correrem les noies de sempre, però cada any és diferent, venen noies noves, que és el millor, que correm gent nova, que no sempre cada any amb els mateixos, i t'ho passes molt bé. Un altre corredor local, Ian Iniestrosa, també aconseguia pujar fins al més alt del podi de la categoria olímpica, en una prova on la igualtat sí va estar molt present. Ah, doncs molt bé, m'he notat molt bé, bastant fort, ja que l'objectiu és d'aquí un mes al Campionat d'Espanya, aquesta és una prova més, sinó l'objectiu important és el Campionat d'Espanya, aviam com va. S'han anat desenvolupant bé, amb bastant nivell, he tingut a la segona màniga un petit problema, però que hem pogut solucionar a meitat de màniga i al final tot bé. La pista ha aguantat bastant bé les pluges, el que encara estava una mica lent, el circuit no corria, la bici no corria el suficient, però ha aguantat bastant bé i el circuit està correcte per córrer. Els campionats estatals seran el proper gran objectiu per als competidors catalans.